Començant per Sant Llorenç, ja vos hem anunciat que destinarà 1 milió d'euros a comprar solars afectats per les inundacions de l'octubre passat. Es tracta de terrenys que amb el canvi del pla urbanístic no es podran edificar. El consistori ja té el vistiplau de 6 propietaris per iniciar la compra. Aquests terrenys de vorera del torrent passaran aviat a ser públics. L'Ajuntament de Sant Llorenç ha iniciat la compra de 6 solars per valor de 470.000 euros. Estan situats a les zones amb més risc d'inundació. Quan es revisi el planejament urbanístic del poble, es prohibirà edificar en aquests espais per evitar riscos en cas de torrentada. Com que no seran urbanitzables, l'Ajuntament hi vol fer zones verdes. Aquests solars passarien a ser bàsicament zona verda, és a dir, no, en aquest solar no es compra simplement per construir res, sinó tot el contrari, perquè no se construeix aquí i per no crear un perjuici en aquest moment també en els mateixos propietaris. A més, aquests solars aquests tenen, tots han fet una valoració, una tassació oficial i d'acord amb el seu preu, si els propietaris estan d'acord, també han iniciat aquest procediment. Mentre duri la revisió de les normes subsidiàries, que pot durar un any, s'estableix també una moratòria urbanística per evitar noves edificacions a les zones de més risc. Es tracta principalment de parcel·les ubicades en la vorera dels torrents, com aquesta de Son Carrió. A Sant Llorenç l'afectació abasta gairebé mig poble i a Sillot els voltants del torrent i la primera línia on hi ha la desembocadura. La suspensió el que fa és això, dir, suspendre temporalment la donada de llicència, sempre xerrant, perquè hem de contextualitzar el tema aquest, sempre xerrant d'obres noves, obres d'ampliació, no les obres que estan executades. A les zones de risc no es permetran nous tancaments de parcel·la amb sistemes opacs, és a dir, s'hauran de fer amb materials permeables, tipus reixa metàl·lica, que permetin discórrer els corrents d'aigua. Precisament avui de matí els responsables del govern han visitat el poble per veure com avancen les feines de reconstrucció i neteja. S'inverteixen 28 milions d'euros. D'aquests, 25 milions s'han destinat a la neteja de torrents i a la rehabilitació de finques i marges. També s'inclou en el pressupost el triatge de residus. Tota la vegetació, terra i pedres aprofitables quedaran a la zona per utilitzar-se com a compost o per enfortir el terreny. El total de residus no aprofitables suma 850 tones, de les quals 50 són de voluminosos. Ara mateix, pensin vostès que va haver tan gran desplaçament de terres que molts de torrents directament van quedar colmatats. O sigui, tenim llocs on van quedar colmatats i llocs on va desaparèixer moltíssima terra. En aquest punt de copi se transporta tot aquest material, se tria, se para els residus i es torna a recuperar aquest material per ser utilitzat. Ara mateix més de 800 tonelades de material ja s'han pogut tractar i hem estret uns 50 tonelades de voluminosos.